s'ha trencat. Aviam. Hombre! Un puzzle preciós d'una girafa succionant el cap a la seva filla. No ho havia demanat, perquè a vegades és això que passa, hi ha regals que no els demanes, però mira, l'heu encertat. Hi ha molta tècnica amb el puzzle. Ep, la màquina que va fer el puzzle, que sembla que em va deixar algunes de... Tot això que t'estalvies, aquest ja ben fet. Aguanta, un altre trosset. Puzzle, una mica afició de psicòpata. Llavors passa allò, no? Però se'l veia molt normal. Sempre saludava... feia puzzles. Aquí m'hi fiquen una foto d'unes noies que s'ho estan passant, al meu entendre, per fer un puzzle molt bé. Vull dir, hauríem d'obrir una mica més la foto i aquí hi ha un Jack Daniels, pot dir alguna cosa, perquè si no aquest somriure no correspon. Molt important, de 0 a 3 anys que no juguin la canalla, que se'n passen les peces, Moltes gràcies, m'ha fotut il·lusió. Un puzzle de girafes. Tens el tiquet d'això?